Aquest és un vídeo que va sobre divisions. Llavors anem a fer un repàs de com funcionaven les divisions normals i a partir d'aquí anem a veure com funcionen per voler trobar els decimals, d'acord? Llavors comencem, per exemple, amb la divisió 693 entre 11. D'acord? Aquesta, si ens hi fixem, podem dir, vale, és de dues xifres, potser em costa una mica. Llavors, quin és el truc? Recordeu que sempre està el truc d'intentar fer-te la taula aquí en un costadet. Per tal de fer-la d'una forma que nosaltres ens sentim còmodes, farem 693 i aplicarem a l'entre d'aquesta manera de capseta, com hem fet sempre. Sí, llavors, què és el que hem de vigilar? Doncs, en aquest cas, agafarem el número sempre i quan sigui més gran que el 11. És a dir, si vull agafar jo el 6, veiem que el 6 és més petit que 11, per tant no ens convé. Quin agafarem, per tant? Doncs el 69. I el 69, si busquem aquí a la tauleta, veiem que està en el 11 per 6. Per tant, posarem aquí el 6. I, ajudant-nos, podem fer aquí una resta del que dona 6 per 1, que és 6, i 6 per 1, que és 6. Fem la resta i de 66 a 69 van 3. I què fem amb aquest 3 que ens sobra? Doncs el baixem fins aquí baix. I veiem que ens queda un altre número, que aquest número segueix sent més gran que 11. Per tant, anem a fer el següent. Tornem a buscar la taula i resulta que aquí tenim exactament la mateixa xifra, és a dir, el 33. Doncs ja sabem que hem d'escriure el 3. I fem el mateix, 3 per 1 que dona 3, 3 per 1 que dona 3, ho restem i això donarà 0. Això com a repàs del que són les divisions de tota la vida. Ara ja tenim aquí la nova divisió. Aquesta nova divisió serà 163 entre 50. Anem a veure com quedarà això. De tal manera que fem aquí el mateix que abans, 163 entre 50, posant el 50 dintre de la caixeta. I comencem. Com l'1 és més petit que el 50, podem veure que no podem agafar l'1. Però què passa si intento agafar el 16? Doncs que el 16 també és més petit que 50, així que tampoc puc agafar el 16. Què agafaré, per tant? Doncs agafaré el 163. Si venim a la llista, veiem que no hi ha cap 163 que em doni directament, sinó que hi ha aquí un 50 per 3, que em dona 150, que és el que més s'aproxima per sota a aquest 163. Per tant, posaré aquí 3. I multiplicaré el 3 per 50, que, com veiem aquí, dona 150. Faré la resta. De 0 a 3 van 3, de 5 a 6 va 1 i de 1 a 1 va 0. Què passa? Que ara aquí tenim un resto, però no volem tenir residu. El que volem és continuar amb la divisió. Llavors, com farem això? Doncs molt senzill. Recordem, per teoria de decimals, que quan nosaltres tenim un valor, el que sigui, en aquest cas seria 163, aquest 163 el podrem també expressar com a 163,0 o com a 163,00 o com a 163,000 i així infinitament. Podem afegir tants zeros com nosaltres vulguem. Això ho hem de tenir molt present. Llavors, què és el que farem? Com nosaltres sabem que aquí hi podem afegir un 0, serà efectivament el que farem. Llavors, com aquí hi ha una coma i el següent número que he de baixar és el que ve després de la coma, aquí afegiré una petita coma. I ara sí baixaré el 0. Però, guaita, tornem a estar en la mateixa situació. Ara mateix no tenim cap valor que tingui el 130 directament. Però tenim aquí un valor que està per sota del 130, però no per sobre d'aquest 130. És a dir, ens quedarem amb el 2. I sabem que 2 per 50, ho veiem aquí, és 100, de forma que restem aquests 100. De 0 a 0 van 0, de 0 a 3 van 3,
i de 1 a 1 va 0. I ens passa exactament el mateix. Doncs afegirem aquí un altre 0. Per què? Perquè recordem que, ho torno a escriure per aquí, que 163 és el mateix que 163,000 fins a infinits zeros. És exactament el mateix. Per tant, baixaré aquest 0 d'aquí i el posaré aquí. I ara sí, ara ja veiem que aquí a la taula tenim que el 50 per 6 dona 300. Per tant, escric aquí el 6. 6 per 50 hem dit que donava 300. Li faig la resta i aquí em queda un residu de 0. Per tant, el resultat d'aquesta divisió serà 3,26. Vale, igual que vèiem abans aquella divisió, ara tornem a tenir una nova. Aquest cas és 82 entre 6. Ara ja no tenim una divisió de dues xifres en el denominador, sinó simplement d'una. Però igualment hem escrit aquí la taula del 6 per si de cas se'ns oblida en algun moment. Llavors, què és el que farem? Doncs igual que hem fet abans, el 82 el dividirem posant el 6 dintre de la capseta. Vale? Doncs comencem. Què agafarem? Si agafo el 8, aquest 8 ja està per sobre del 6. Per tant, puc agafar perfectament aquest 8 i simplement dividir-lo entre 6. I 8 entre 6, veiem aquí que 6 per 1 dona 6 i 6 per 2 dona 12. Per tant, agafaríem aquest 6, és a dir, el 1. I 1 per 6 hem dit que donava 6, doncs li restarem aquí. I de 6 a 8 van 2. I què farem aquest 2? Doncs el baixaré. Aquest 22 que em queda aquí el compararé amb aquesta llisteta i diré, ai mira, resulta que el 6 per 3 dona 18. Doncs aquí afegiré un 3. Aquest ho multiplicaré de forma que em quedarà això així i faré la resta. Per tant, de 8 a 12, perquè recordem que si tenim aquí un 2, vol dir que realment el que tenim és un 12. Per tant, de 8 a 12 me'n van 4. I quantes m'emportaré? Doncs com és un 12, m'emportaré el decimal, és a dir, m'emportaré el número 1. I on anirà a parar el número 1? Doncs aquí sota, de forma que aquest 1 deixarà de ser un 1 per transformar-se en un 2. I de 2 a 2 van 0. Què passa? Que el residu ens torna a sortir diferent de 0. Llavors, què és el que hem de tenir clar? Doncs el mateix que hem dit abans, el 82 el podem pensar també com a 82,0 o 82,00 o 82,000, tantes vegades zeros com nosaltres necessitem. Llavors, com necessitem aquí un 0, i el següent que baixaré jo serà aquest 0, què és el que faré? Doncs aquí afegiré aquesta coma que necessito. I ara sí, aquest 0 el baixo. I tornem a la llisteta, de forma que venim aquí i veiem que el 36 és el que més s'aproxima sense passar-se. De forma que agafarem, ho multiplicarem per al 6, i 6 per 6 dona 36. Aquí hi restarem i sabem que de 6 a 10, recordem el que acabem d'explicar, de 6 a 10 van 4. Ens agafem aquesta que ens falta, de forma que aquest 3 ens transforma en un 4, i de 4 a 4 van 0. Però veiem que exactament ha sortit el mateix decimal. Anem a veure si torna a passar, d'acord? Llavors tornem a agafar el 6. I aquest 6 torna a donar-nos, tornem a agafar aquest 6 perquè tornem a tenir aquí el següent 0. Sí? De forma que tornem a restar-li el 36 i em torna a donar efectivament el 4. Llavors, què està passant aquí? Doncs que tota l'estona tenim els mateixos valors, de forma que nosaltres podem pensar que aquest valor resultat d'aquí ens donarà 13,66666 infinit 6, o dit d'una altra manera, 13,6 periòdic. I ja l'última divisió d'aquest vídeo, el que tenim és 5 entre 6. Tornem a tenir efectivament la taula del 6 un altre cop. Veieu que segueix sent la mateixa. Però bueno, tornem a escriure-ho, de manera que el 5 el dividirem entre 6 i el 6 el posarem dintre de la capseta. Recordem un altre cop que el 5
igual que tots els números, és el mateix que dir 5,00 i infinits zeros, d'acord? Llavors, què passa? Que el 5 és més petit que el 6. Per tant, no podem afegir cap valor. Quin valor podem afegir? El 6 per 0, és a dir, que el nostre primer valor serà un 0. Però, com nosaltres afegirem aquí el coma 0, sabem que aquí serà un 0 i li afegirem la coma aquesta, superimportant. Llavors, quin és el primer valor que podem veure si nosaltres agafem aquest valor 50? Doncs ara el que podem veure és que si agafem el 50 podem agafar el valor 8, perquè 6 per 8 dona 48. Per tant, agafo el 8 i el poso arrestat, perquè com 6 per 8 és 48, ho deixaré així. I de 8 a 10 van 2 i m'emporto una, que és les desenes del número 10. I aquest 10, aquest 1, el substituiré aquí, de forma que tindré 5 menys 5, que em donarà 0. I ara què faig? Com aquest 5,0 pot tenir infinits zeros, baixem el 0. De forma que ara, quin és el valor que tenim? Doncs veiem que tenim un 20 i el número més pròxim a 20 sense passar-se és el 3. De forma que tindrem aquí aquest 3. I tornem a calcular, i ara tindrem el 18. Li restem, i de 8 a 10 van 2, m'emporto una, i aquesta una passa aquí. Per tant, tindrem 2 menys 2, que serà 0. Ens torna a passar exactament el mateix que ens ha passat abans. Llavors, tota l'estona el residu ens quedarà 0. Per tant, podem pensar que això serà 0,83333, o el que és el mateix és un decimal mixt, és a dir, 0,83 amb aquest 3 periòdic.